Penso que per mi la presentació és molt important, perquè és, no sé, com la presentació d'una persona, no? La botella és igual, és el vestit, és el que entra pels ulls, no?, les persones. I per mi cada botella de les que veig que fem aquí tenen, no sé, una personalitat. És un producte especial que té molta qualitat i llavors busquen que tinguin, que es noti que és una cosa diferent. Em dic Carme Mitjans com a Juncoses, porto 35 anys treballant aquí i la meva funció ha sigut sempre vestir les botelles. La meva feina que faig és des de mirar-la, seleccionar que no tinguin una bulbeta o qualsevol cosa, seleccionar-la, s'accepten, llavors depèn de la classe de cava, etiquetar-la, lacrar-la, encelofanar-la, estutxar-la, encaixar-les, fins que estan a punt de sortir a la venda. Jo dic que la meva feina no és obligació, no? La sento, agafo una botella i sé com l'haig de vestir, no? I m'agrada vestir-la bé, doncs, que la mires i disfrutes, estàs orgullós de la teva feina. Vestir una botella és un barret elegant, un collaret a joc, una corbata recta, unes sabates ben lustrades. És la presentació, és un tot.